Sí? Vale. D'acord, doncs bona tarda. Han passat 10 dies des de les eleccions passades, del 12 de maig. La CUP ja van fer una valoració negativa dels nostres resultats. Som plenament conscients que hem perdut molts vots i que no hem estat capaces de revertir la tendència de les darreres eleccions, i també hem valorat negativament els resultats a nivell de país, perquè són dolents tant per l'agenda independentista com per l'agenda social. Per nosaltres, a més, aquestes dues agendes han d'anar necessàriament de la mà, però a més ens han deixat un Parlament més de dretes i més espanyolista. Per nosaltres és evidentíssim que cal una reflexió, sobretot després d'una legislatura en la que s'ha desaprofitat la majoria independentista, en les que no s'ha estat capaç de fer polítiques valentes en l'àmbit social que es contraposen als interessos dels lobbies que hi ha en aquest país, i sobretot després d'haver deixat el Parlament en la intempèrie, bàsicament perquè el focus de la política s'ha situat a Madrid de forma claríssima. Però el problema pensem que ve de lluny. S'han frustrat les expectatives tant en l'àmbit social com en l'àmbit nacional, i quan diem que ve de lluny recordem que s'havia obert un procés d'impugnació del règim del 78 tant en l'àmbit social com en l'àmbit nacional, si recollim tot el que va ser en el seu dia el moviment del 15M, el moviment de les indignades, com evidentment en l'àmbit nacional aquesta impugnació s'evidencia amb l'1 d'octubre, però també amb el tsunami democràtic. Nosaltres, la CUP, l'agenda de l'esquerra independentista, també ens hem frustrat en tot aquest procés. La CUP en particular hem intentat arbitrar en la pugna que semblava o que sembla infinita i eterna per part dels dos principals partits de l'independentisme. Hem intentat arbitrar i no ens n'hem sortit. Hem intentat arbitrar tant en públic com en espais no públics, però també volem deixar clar que ens sentim responsables. Ens sentim i ens fem responsables de tota aquesta frustració que s'ha generat. I per tant, nosaltres volem posar en valor i remarcar la importància que té el procés Garbí, aquest procés en el que ja estem entrant en la darrera fase de reflexió, d'autocrítica i de consensuar un rumb estratègic concret, clar, per la nostra organització política, però també volíem compartir que nosaltres iniciem a partir d'ara una fase de trobades amb tothom, evidentment o lògicament iniciem converses amb la resta de partits polítics, però especialment volem posar en valor que comencem una sèrie de reunions amb entitats, amb moviments socials, moviments populars, per tal de poder analitzar conjuntament la situació en la que es troba ara mateix el país i també com hi hem arribat, i també per poder compartir amb aquestes entitats i moviments socials propostes, reptes que per nosaltres passen per la construcció i la recuperació d'aquesta agenda nacional i social pròpia que tant hem reivindicat, és a dir, la necessitat de fer política des d'aquí, de legislar en favor de la gent, però també la necessitat de reconstruir un moviment popular independentista ampli. Això és el que comencem a fer a partir d'ara. És a més un objectiu ambiciós que va en paral·lel amb això que explicava de culminar aquest procés de debat estratègic que és el procés Garbí.